System one loaded. Benvinguts a Quina educació volem, capítol 19. Avui conversem amb en Joan Domènech per fer un elogi de l'escola pública. En Xavi, en el seu moment, hi aporta la seva mirada i el seu propi elogi. Ara bé, abans de començar, voldria compartir dues idees que aquests dies se m'han ajuntat al cap. La primera té a veure amb l'actualitat. S'ha anunciat un acord entre el Departament d'Educació i els sindicats. En una societat democràtica, els acords tenen alguna cosa valuosa. Ningú no acostuma a obtenir exactament tot el que volia. Acordar implica renúncies, negociació i reconeixement mutu. Aquest acord incorpora compromisos en condicions laborals, recursos i professorat. Tot això és rellevant i pot tenir efectes importants. I alhora, aquests dies, també he vist mestres que continuen mobilitzats o que expressen dubtes sobre si els compromisos arribaran a desplegar-se tal com s'han anunciat. No ho dic com una crítica ni com una defensa. Potser forma part també de la vida democràtica. Els acords s'han de construir i després s'han de demostrar. Per això em queda una pregunta. Quan podem dir que una millora educativa és realment una millora? Perquè hi ha canvis visibles, quantificables i necessaris, però també hi ha transformacions més lentes i difícils de mesurar. La confiança dels equips, el sentit que troben els alumnes en allò que aprenen, la cultura professional, la qualitat de les relacions, la manera com pensem junts. I aquí és on se m'ha ajuntat una segona idea. Fa pocs dies va morir Edgar Morin. Per a molts ha estat un dels grans pensadors del nostre temps. Per mi, a més, va ser una persona sàvia i profundament propera amb qui vaig tenir la fortuna de coincidir i conversar. Recordo especialment un moment en un seminari al sud de França. Després d'una presentació meva, va dedicar una bona estona a comentar-la. Vaig tenir la sensació que li havia interessat allò que proposava jo, però sobretot em va impressionar veure com, sense desmuntar-ho, la seva mirada ampliava i enriquia molt i molt la meva. No recordo tant les paraules exactes com aquella manera de pensar que no tancava idees, sinó que obria nous camins i noves preguntes. Per això, avui, voldria començar amb un petit homenatge. Quan tenia 100 anys, Edgar Morin va publicar un llibre titulat Lecciones de un siglo de vida. En un dels capítols, Conocimiento pertinente, defensa una idea que em sembla especialment necessària per a l'educació del segle XXI. Defensa que conèixer no és acumular informació, és saber relacionar, contextualitzar, comprendre les parts sense perdre el conjunt i el conjunt sense esborrar les parts. Morin ens advertia que els problemes importants rarament tenen una sola causa i gairebé mai una sola solució. I potser això també val per l'escola. Més professorat, més recursos o millors condicions poden ser una oportunitat extraordinària, però una escola millor no apareix automàticament. També necessita temps, confiança, sentit i persones capaces de construir-la cada dia. Què fem possible amb aquests recursos? Quina escola construïm? I sobretot, què ajuda realment els infants i joves a aprendre, a créixer i a viure millor? Comencem. Avui parlem amb en Joan Domènech, un mestre compromès i lluitador de tota la seva vida professional per una escola pública de qualitat. Bon dia, Joan. Bon dia. Escolta'm, darrerament has escrit un llibre que es diu Elogi de l'escola pública o de la nova escola pública. Són temps per elogiar l'escola pública? És un temps, jo crec que sí, i a més
absolutament imprescindible i necessari, de recuperar allò que va ser una mica recuperar, actualitzant-ho i contextualitzant-ho en el moment actual, per recuperar una mica l'esperit que ens va moure els mestres que van començar a treballar als anys 70 per fer una alternativa a l'escola que heredàvem del franquisme. No? En aquells moments l'alternativa per una nova escola pública va ser com una mena de far que aglutinava tots els moviments que hi havia en aquells moments que volien donar un tomb a l'escola, no solament des d'un punt de vista quantitatiu. Estem parlant de moments en què faltaven moltes escoles, moltes, hi havia un dèficit estructural brutal, sinó de fer una escola de qualitat. Sí, jo me'n recordo... Es va triar... Perdona. Digues. No, dic que en aquell moment es va triar l'eslògan aquest per a una nova escola pública, perquè és interessant veure l'origen d'això, no? Sobretot perquè ara, quan ho actualitzem, a vegades és interessant veure l'etimologia de les alternatives, no? Seria això. En aquell moment s'utilitza el concepte de nova escola pública amb la idea aquesta, no? L'escola pública és l'escola que arriba a tothom, el projecte universalitzador de l'educació per a tothom, i l'escola nova representa l'escola de qualitat, l'escola que està pensada pedagògicament, no? I en aquell moment es tria, fixa't bé, aquest eslògan, no? Per a una nova escola pública catalana, naturalment, no? Clar. Jo crec que això continua tenint sentit. En aquests moments hem de seguir reivindicant una escola pública al servei de tothom, de tota la població, de tota, és a dir, sense cap mena de discriminació, però ha de ser nova en aquest sentit que donava, que ve de l'il·lustració, no? Una escola pedagògicament pensada perquè sigui una eina emancipatòria, no? Això continua sent vigent, no? I vaig aprofitar que feia 50 anys per fer aquest nou llibre que el que intenta és actualitzar aquesta idea, no? Ja, però semblaria que ara això de nova, que podríem associar-ho a innovadora, no? Està de capa caiguda, no? Perquè jo he vist pancartes, he escoltat algun sindicat que sembla que això de la innovació, o fins i tot tertulians de ràdios, no? Que aixequen els baixos resultats, per dir-ho d'una forma, a les innovacions que s'han fet darrerament. Bueno, jo penso que és una visió interessada, sesgada i poc real. Jo crec que, primer, en aquests moments hi ha centenars de mestres i moltes escoles a nivell de Catalunya, i no m'atreveixo a dir ni majoritàries, ni minoritàries, ni el que sigui, que estan fent una feina excel·lent a les aules i com a centres educatius. I fan una feina, digue-li com vulguis. A mi no m'agrada particularment la paraula innovació, m'agrada més la paraula renovació, perquè recull més aquest esperit d'actitud davant de l'educació, no? La renovació és una mica una actitud que tu tens davant dels reptes que el dia a dia es planteja a l'aula i es plantegen educativament parlant, no? Llavors, en aquests moments, jo considero el primer és que hi ha molts mestres que continuen fent una feina renovadora, molt important a les seves aules i que cal reivindicar-la, enaltir-la, estimular-la, reconèixer-la, i potser tot això no es fa amb el gruix, amb la qualitat o amb la quantitat que s'hauria de fer. Això jo ho veig fonamental, no? Llavors, el tema de nova, jo crec que si no ens agrada nova, mira, podem buscar un altre qualificatiu, no? Jo últimament estava parlant de la bona escola pública, digue-li com vulgui. Però jo crec que és important transmetre aquest missatge de que l'escola, com a institució importantíssima de la nostra societat actual, té molts reptes que s'estan plantejant, hauria de continuar sent aquesta escola que arribés a tothom sense cap mena de discriminació ni segregació,
i que, a més, s'ha de pensar des d'un punt de vista pedagògic, s'ha de pensar des d'un punt de vista educatiu com respon als reptes que la societat té plantejats avui. No pot ser una escola que miri només cap al passat. El passat s'hi ha de mirar com a referent, però no s'hi ha de mirar ni per negar-lo ni per enyorar-lo. Cap de les dues coses jo crec que és positiva. No? S'ha de mirar com a referent, com van solucionar els problemes o els reptes que tenien plantejat els mestres fa 50 anys? D'aquesta manera, molt bé. Ara tenim uns reptes nous. Potser l'actitud pot ser la mateixa, però la resposta no ha de ser la mateixa. Ara em fas pensar que, per contextualitzar-ho en el moment actual, ja que la societat i la situació no és la mateixa que fa 15 o 20 anys, o 50, com tu deies, no? No creus que seria hora de redefinir les funcions i el perfil per fer de mestre o de profe? Perquè si miréssim aquestes escoles i aquests mestres que jo estic d'acord amb tu, no? Que haurien de formar part del que s'explica cada dia de les escoles, si miréssim tot el que fan, és molt possible que hi ha coses i funcions de les que fan que no estiguin reconegudes, no? Segur. I a més, jo crec que un dels perills que hi ha en aquests moments, pensant en els perills i els reptes que planteja l'escola, és el que parlo jo de fragmentació de les seves funcions. De fragmentació i separació de les seves funcions. Jo crec que si l'escola en l'actualitat és important i és essencial per a la societat, és perquè fa 4 coses i les fa globalment a la vegada i d'una manera interdisciplinar. No? Que és ensenya, instrueix, transmet saber, coneixement, educa, perquè en qualsevol aspecte, diguem-ne, de transmissió de coneixement o de transmissió de paraula o de comunicació hi ha valors que es transmeten. Acull, no ho podem oblidar, l'escola fa una funció de custòdia, d'acollida, socialitzar, de permetre un marc socialitzador entre els alumnes i prepara per la vida, prepara per al futur, prepara pel món del treball, prepara per incorporar-se a la societat, prepara per una vida plena. No? I aquestes 4 coses, l'escola les fa a la vegada, interrelacionadament i d'una manera global. Llavors, un dels perills que hi pot haver en l'actualitat és dir, no, l'escola no és tan important. Perquè, per exemple, els coneixements es poden transmetre a través d'una pantalla, es pot transmetre a través de la intel·ligència artificial, es pot transmetre d'aquestes maneres i, a més, ho faran millor que un mestre. Val, però què ens perdem? Ens perdem la proximitat, ens perdem aquestes altres funcions que continuen sent essencials i donen el valor, per mi, donen el valor que té l'escola en aquests moments. Per tant, si pensem què ha de fer un mestre ha d'assumir això. Ha d'assumir que està en una institució en la qual farà moltes coses, però les farà d'una forma natural, interrelacionadament natural. I, per tant, instruirà, haurà de tenir cura dels valors que transmet d'una forma explícita i implícita, haurà de pensar en el futur, no en el sentit de pensar com serà el futur, sinó de pensar que el que fem ara serà molt important en el futur. I haurà de crear un clima a l'aula que sigui acollidor, perquè si, per exemple, un dels valors que volem transmetre és la cooperació, com hi pot haver cooperació si l'aula, que és la cèl·lula fonamental d'aquesta institució, no és acollidora? No és acollidora, és a dir, no estableix relacions amables, positives, entre totes les persones que hi conviuen, no? Que hi conviuen presencialment i en el seu entorn, parlo de les famílies. No? Llavors, això és el que ha d'assumir el mestre en l'actualitat. I, per tant, no li ha de fer por això, perquè, a més, no solament no li ha de fer por, sinó que jo crec que això és engrescador, perquè a tu et fan fer de mestre, no,
no per explicar uns coneixements així en abstracte, per molt contextualitzats que siguin, sinó per educar en aquest sentit més ampli de la paraula. Sí, hem vist el gran valor que té que les coses que abans dèiem instruir, si l'estaven connectades amb la vida, prenen tot un altre sentit, no? Escolta'm, i creus que estan ben pagats els mestres? Mai estan ben pagats. Mai estaran ben pagats els mestres. El mestre, fixa't bé que el mestre, jo reivindico últimament el mestre com a servidor públic. Correcte. És a dir, jo crec que aquest concepte s'ha perdut, el mestre de l'escola pública, fonamentalment, no? Però també el mestre en general, Sí. Perquè la societat li ha encarregat una feina que és fonamental, I més en els moments en què estem, en què hi ha uns reptes planetaris universals i que hi ha gent que està posant en dubte fins i tot la supervivència de la pròpia espècie, l'escola continua sent l'única institució que pot fer alguna cosa, jo no sé si pot canviar res, perquè ho dubto, però pot fer alguna cosa pensant en quina societat estem immersos. Per tant, jo li dono molta importància a aquest aspecte. Joan, canviar res no, però la nostra utopia sempre és incidir en l'educació dels nostres alumnes, no? Sí. Jo faig servir també una frase que diu l'escola no canviarà la societat, però la societat no canviarà sense l'escola. Molt bé. Amb el que ja ho deia Freire, això. Sí. Clar. Però jo crec que això és important que ens ho repetim, no? L'escola per si sola, perquè també té un altre problema, no? Quan pensem en aquest concepte de que l'escola canviarà la societat, que és allò que sentíem quan vam començar a treballar als anys 70, anàvem a canviar el món. Això ens ho hem d'esborrar, no? Ens ho esborrem. Però esborrat això, el que sí que és important és saber quina és la part de responsabilitat que tenim pensant en això, no? Pensant en una societat millor, en una societat més equitativa, més ecològicament sostenible, més equitativament solidària, no? Quina responsabilitat té l'escola pensant en això? A l'escola avui hi ha tots els dirigents del demà, del món, hi ha tots els economistes. Estan a l'escola avui, tots els economistes que dirigiran l'economia del país del demà. Hi ha tots els pagesos que ens alimentaran, no? D'aquí 30 anys. Hi ha tots els mestres que ens educaran. Hi ha tots els polítics que ens dirigiran al país, no? I per tant, això és molt important saber-ho, no? Però no contínuament pensant què és el que passarà, sinó llavors donant-li la volta, no? De dir, què pots fer tu? Exacte. No pensant només com ho hem de fer, què passarà, com serà l'escola d'aquí 20 anys, no? Amb aquests estudis de prospectiva i tot això, i la intel·ligència artificial. Tot això està molt bé, però el que és important és avui què podem fer, què som capaços de fer. Mira, Joan, què som capaços de fer en aquesta direcció. I amb aquesta pregunta de què podem fer avui, no? Ostres, el malestar que hi ha avui dia en els centres, jo sóc dels que pensen que això es veia venir fa més de 7 i 8 anys. I aquí té alguna responsabilitat important l'administració, no creus? I tant. Bueno, et corregeixo. L'any 89, i ho dic de memòria, però si no és el 89, és el 87, un professor de la Universitat de Màlaga, que es deia José María Esteve, va publicar un llibre que es diu El malestar docente. Sí. I el que diu allà en aquest llibre, que m'he rellegit fa 2 mesos, és el mateix. És el mateix, oi? És el que està passant ara, a veure, a grans trets. És aquest desencaix que ell analitzava en aquells moments entre allò que tu esperes de la teva professió i el que et trobes cada dia amb els recursos. És a dir, amb aquest triangle, no? És a dir, la idea que tu que tens quan vas a treballar, el que et trobes a l'aula
i les condicions en les quals treballes. Aquest triangle és un triangle pervers i és un triangle que crea les tensions que hi ha ara, com les creava ja en els anys 80 i que les va analitzar l'Esteve, no? És a dir, que no és una cosa tan... D'acord, estic d'acord amb tu, Joan, però fixa't que jo recordo molt, per exemple, quan va sortir el currículum de competències, no? Que van fer un any una formació en cascada i l'any següent ja era avaluar. Vull dir, que era una manera de no deixar que les coses entressin a fons en els centres, entre els profes, que ho discutissin, que ho parlessin, que s'informessin, saps? A mi em sembla... I després el paper de les inspeccions, no? Que a vegades moltes escoles tenen problemes i les inspeccions, com que no tenen solucions, doncs es tornen molt administratives, no? O les escoles que reben ajuts per coses que no han demanat i en canvi demanen coses que no reben ajuts, no? Sí. No, ja necessitaríem bastants podcasts per anar analitzant tot això. Però mira, deixa'm que digui un aspecte que jo crec que és important, ja que m'has preguntat sobre l'administració. Ja no carregaré sobre el tema de recursos. Carregaré sobre el tema del temps. Molt bé. És a dir, la reflexió que hauria de fer l'administració és com aplica el seu temps polític, administratiu i de govern a l'educació. Tu saps que vaig escriure fa ja bastant temps un elogi de l'educació lenta, no? Exacte. Jo vaig fent elogis de... Sí. Llavors, en aquell elogi jo em fixava una mica en què significa el concepte de temps a nivell escolar, de l'aula, educatiu i tal. Però últimament el que estic pensant és que el problema que tenim és que l'administració això no ho aplica ni ho aplicarà mai. No. O sí que ho aplica, potser sí que ho aplicarà en algun moment, no? Però de moment no ho aplica. El temps de l'administració, el temps d'acció i actuació de l'administració és un temps absolutament quantitatiu i absolutament dominat per la immediatesa, per la pressa i per la no estratègia. Llavors, això és el que tenim. És una administració que treballa a curt termini, només a curt termini, posant pagats al sistema, segons allò que apreta més en un moment determinat o en un altre moment. No treballa amb una estratègia de dir els canvis educatius, que són canvis culturals, requereixen temps, requereixen paciència, requereixen tranquil·litat, requereixen estabilitat, i, per tant, no podem treballar. No hi ha... A vegades es treballa... Jo faig l'exageració de que les administracions treballen a 2 anys, no? Perquè al cap de 2 anys... Si féssim la mitjana de quan han durat els consellers des de la democràcia fins ara, no sé si sortiríem més gran l'estadística de 2 anys per conseller. Però, a part d'això, treballen entre un nou conseller, ha de fer coses noves, està un any pensant-les, comença a aplicar-les i ja al cap de 3 anys, i això no passa només a educació, passa a altres caires de la política, ja s'està preparant la propera, que potser no serà el mateix conseller ni consellera, hi haurà canvis, etc. I mai es té aquesta perspectiva, alguna vegada s'ha tingut, però no s'ha sabut resoldre, aquesta perspectiva de canvi a mig, llarg termini. Què és el que necessita l'educació? L'educació necessita canvis que són lents, que no es poden assolir en un any i en 2 anys, no? Llavors, jo el que em sorprèn moltes vegades és aquesta manca d'estratègia. Jo no sé on s'han format els polítics que tenim en aquests moments, però de veritat és que són polítics que no tenen aquesta capacitat estratègica de dir el que fem avui, potser es veurà d'aquí 10 anys i ja no ho veuré jo, ho veurà un altre conseller i potser no serà del meu partit, però veurà aquell conseller i haurem fet alguna cosa avui pensant en que d'aquí 10 anys potser tindrem resultats. Això no passa. Jo crec que aquest, ja et dic, ja no em poso amb els altres aspectes que se'n parla molt, dels recursos, la falta de condicions, la burocràcia, tot això, que també és veritat. Però aquest és, per dir, un tema important i que no es planteja.
Molt bé, Joan, escolta'm, m'estaria 3 dies més xerrant amb tu, però el podcast, una de les seves virtuts ha de ser la brevetat i hem arribat, ens estem passant de temps. Escolta... Ens hem enrotllat molt. No, què va, jo crec que estarà molt bé. Moltes gràcies i potser hem de repetir la conversa per l'any que ve. Quan vulguis. Vinga, adeu. Bon dia de nou, aquí la Xavi. Avui volia parlar-vos d'una cosa que sovint sembla invisible fins que falta. L'educació pública. I fer-ho des del cos, des dels carrers, des de les aules viscudes. Crec profundament que l'escola pública és un dels espais més revolucionaris que tenim. I en puc fer la pràctica artística i comunitària. Perquè l'educació pública no és només un edifici, no és només un currículum. És un lloc on una persona petita pot descobrir la seva veu. I pot descobrir que la seva veu importa. On algú que sent diferent pot començar a respirar sense por. On aprenem a mirar-nos, a cuidar-nos i a imaginar altres formes de viure juntes. A les escoles públiques hi entra tot el món, i això és preciós. Hi entren llengües diferents, realitats complexes, famílies diverses, identitats fluïdes, fragilitats, conflictes i també esperances. L'escola pública és probablement l'últim espai, l'últim reducte, on encara podem trobar-nos sense haver de consumir res per existir. Des de la meva experiència a l'escola Samuntada he après que educar no és omplir caps, és activar consciències, és generar preguntes, és permetre que l'art, el joc, la creació de pensament crític i l'emoció travessin el cos de les persones petites i també el nostre, com a adultis. I sí, a vegades l'educació pública està cansada, molt cansada, per la burocràcia, per les ràtios impossibles, per la manca de recursos, per la pressió constant. Però malgrat tot això, continua passant una cosa extraordinària cada dia. Persones sostenint persones. Una mestra que escolta, una persona petita que acompanya una altra persona petita. Una conversa inesperada al passadís. Un dibuix que explica el que encara no sabem dir en paraules. Una aula convertida en un refugi. Per mi l'educació pública també és artivisme. És imaginar col·lectivament un món més habitable. És desprendre les lògiques individualistes que ens volen competir constantment. I recordar que només ens salvem en comunitat. Necessitem defensar l'escola pública, perquè és defensar la vida, perquè és un espai on encara podem equivocar-nos, pensar críticament, transformar-nos i créixer sense que tot estigui governat pel mercat. És un lloc on la cultura, la memòria, la diversitat i les cures poden tenir espai. I potser això és educar. Obrir finestres, fer lloc, acompanyar sense domesticar i crear possibilitats. Gràcies a totes les mestres, educadores, monitores, famílies, cuineres, personal de neteja, vetlladores i criatures que fan possible que cada dia aquest miracle col·lectiu que anomenem educació pública. Continuem defensant-la, continuem imaginant-la i continuem ballant-la juntes. Fins aviat. System 1 loaded. I arribem al final. El podcast número 19 ha estat possible gràcies al grup Xiula, el Joan Domènech, el Xavi i a qui us parla, David Vilalta. Fins la propera i bones vacances.